Hi ha moments que passen una sola vegada a la vida. Moments en què el món s'atura, la llum canvia i el cel ens recorda com de petits som davant la immensitat de l'univers. El 12 d'agost de 2026, cap a 8:15 del vespre, Catalunya viurà un d'aquests moments. El sol s'amagarà rere la lluna i durant uns instants el dia es farà nit. Un eclipsi de sol total serà visible a gran part del nostre territori. Però més enllà de la bellesa del fenomen, hi ha la curiositat, la ciència, la història. Els eclipsis han captivat la humanitat des de fa mil·lennis. Han inspirat mites, calendaris i descobertes. Avui, gràcies a la recerca i a la cooperació científica, sabem què passa, per què passa i com aprofitar-ho per aprendre més sobre els nostres orígens, el nostre planeta i el que l'envolta. El 12 d'agost de 2026, Catalunya mirarà al cel i el cel ens mirarà a nosaltres. Serà una experiència compartida, emocionant, única. Aquell dia, el país s'il·luminarà d'una altra manera, amb el coneixement, la curiositat i la certesa que la ciència ens uneix. El dia es farà nit i Catalunya mirarà al cel.